El somni de tota xiqueta és vindre un dia de cine. Molt bona vesprada! Com estem? A veure que us encabem. Com estem? Que sosos. Com estem? A veure per així. Com estem així? Més fort. Com estem així? Vale, ara les dues parts. Llista i esta. Com estem? Com esteu? Bueno, benvinguts al meravellós món del circ Abu Basajfar. Aquesta vesprada anem a poder trobar animals, trapecistes, pallassos, domadors, banquers, indis, tot aquell tipus de personatge que pot imaginar una xiqueta com la vostra fallera major. Però, silenci, abans de res, anem a traure una xucutiva sorpresa per a aquest personatge tan representatiu del circ. Sí, per a tu. Mira-lo, ahí el tens. És gran. Dus-lo. Pots? No, està fluix, no pot. Un segon. Anem allà. Però abans d'obrir-lo anem a posar un poquitito de música de fons, anem a veure. Dins. Per a tu. Obri-lo. No és un cotxe. Un avió? És un avió cap a dins? No cap un avió. No fa olor. No fa olor a res. Què és? Anem a veure. No saps? Què pot ser? A veure, què pot ser? Dime, què pot ser d'ahí dins? Què pot haver? Un xiclet i gàster? No. Anem a veure què n'hi ha dins del regal.